Ciabatta, o xapata, o pa de vidre, molts noms per un mateix tipus de pa. Per fer-la necessitarem, en aquest cas, una farina d'una miqueta més de proteïna, una miqueta més forta, tampoc cal que busqueu una farina superforta. Si no la teniu, no us preocupeu, amb una farina normal podreu utilitzar-la baixant simplement l'aigua. Una miqueta de llevat, recordeu, sempre us recomano utilitzar també massa mare, però en aquest cas ho farem amb llevat pels que no teniu massa mare, els 18 grams de sal i en aquest cas 900 grams d'aigua, bastanta aigua, molt més de l'habitual. Del total de 900 grams d'aigua que hem preparat, n'utilitzarem aproximadament uns 700-750 per començar i reservant-nos uns quants per afegir més tard. I, a més, fer una bona autòlisis. Recordem, aquell temps de repòs en el que només hi ha aigua i farina barrejades. En aquest cas us aconsello que, tranquil·lament, li deixeu gairebé una hora de repòs. Ara comprovareu per què és tan útil aquest temps de repòs abans de seguir pastant. Mireu, aquella massa gairebé que se'ns trencava, que era com fang, mireu com ha desenvolupat el gluten, ella sola. Anem a afegir la resta d'ingredients, però abans un petit apunt. En aquesta recepta hem volgut utilitzar expressament llevat d'aquest fresc perquè veieu com l'incorporem a la massa. I és que el que fem primer és l'intentem trencar en trossets petitons, utilitzem una micatona d'aigua per desfer-lo i un cop el tenim ja afegim la resta d'ingredients. En aquest cas només ens queda la sal i encara una mica més d'aigua que no l'afegirem tota. Aquí és molt important, amb aquest tipus de pastats, tenir molta paciència. Si ens volem passar per anar massa de pressa, el que tindrem és un gluten que es trencarà per complet i després no hi haurà manera d'aconseguir-ne obtenir de nou l'estructura. Quan encara quedi una miqueta d'aigua per posar i noteu que sembla que no estigueu avançant, que això no s'està pastant, tranquils, pareu i torneu. Això no és una autòlisi ben bé, però és un petit repòs que us anirà bé a vosaltres mateixos per descansar la mà i a la massa més que ningú. 5 minutets i tornem-hi. Com veieu, aquests petits reposos donen estructura, ajuden a que la massa es pasti sola. Ara sí, afegim l'aigua final i intentem que l'absorbeixi. Quan noteu que la massa té un aspecte molt més llis a la superfície i no se'ns enganxa gairebé a les mans, ja podem donar per acabat el pastat. I en aquest cas procedim a fer la primera i única fermentació. Aquí senzillament deixarem aquesta massa reposar fins l'endemà, d'aquí unes 16-18 horetes en nevera, ben tapadota. Mireu quina textura, com ha fermentat, les bombolletes, l'apretar amb el dit ens torna lloc. Per treballar una massa tan tova, als forners utilitzem aquestes farines tipus sèmola. Això és sèmola de blat dur o farina d'arròs. Si no en teniu a casa, no passa res, però li dona un toc espectacular i fa que sigui més senzill treballar, t'hi enganxes menys. Començarem espolvorejant la taula i bolcarem amb molt de compte aquesta massa. Mireu la textura, és important que això sigui un pas molt lent per no volem perdre gens a l'aire que hem aconseguit durant la fermentació. Per això que hem d'intentar no esgarrar la massa, no clavar-hi els dits, senzillament estirar-la en compte perquè ens quedi com gairebé un rectangle. La deixem reposar una estoneta. Recordeu, norma número 1 del pa. Sempre que manipulem la massa necessita un repòs. 5 minutets i la tallarem. Quan ja tenim la massa ben relaxadeta i reposada, ja començarem a coure-la. També en aquest pas importantíssim, forn a màxima temperatura, gairebé més que en la resta de receptes. Aquestes formes allargades, que recorden molts cops les xapates, i ens van bé per fer llesques allargades o fins i tot entrepans. Segurament, si no teniu pa a la casa, el que podeu fer és qualsevol superfície plana, però ben enfarinada, perquè no se'ns quedin enganxades. Recordeu, són masses tan hidratades que han de lliscar bé per la superfície. I cap al forn, com hem dit, màxima temperatura, un bon got d'aigua per fer vapor i esperar uns 30 minutets. Passats uns 25-30 minuts, cap al final a més temperatura perquè no se'ns cremin. I a més, mireu, una cosa molt important de la xapata és que no pesa, gairebé no pesa. La xarxa Més, la teva plataforma de qualitat, proximitat i gratuïta.